El creixement de la població mundial, sobretot a partir de la segona meitat del segle XIX, ha comportat una expansió de les zones urbanes cap a les afores de la ciutat i l'apropament de l'urbanització als entorns naturals colindants. Aquest fet ha pressionat la flora i la fauna a trobar noves formes de subsistència, ja sigui fugint a indrets naturals més allunyats o adaptant-se a l'entorn construït. La sostenibilitat i la protecció de l'entorn són cada cop més presents en el conjunt de la societat i s'inclouen, a poc, en un ventall important d'activitats com són la generació d'energia, la indústria, la mobilitat o l'obra civil, entre d'altres. Avui en dia existeix un clar distanciament entre la naturalesa i les persones. Per això, és de vital importància ser conscients que compartim l'entorn urbà i que en aquest existeix una gran varietat de biòtops amb una alta biodiversitat. Hem d'entendre la ciutat com un ecosistema i difondre els seus valors ambientals. Quan es parla de biodiversitat, es fa referència a la presència de diferents organismes vius, és a dir, espècies de flora i fauna, que es troben en un lloc concret. La biodiversitat és un dels millors indicadors de qualitat dels ecosistemes, sent un indicador global de sostenibilitat en les ciutats i àrees urbanes. La naturalització de les ciutats pretén afavorir la biodiversitat de l'estructura urbana i ha de ser una eina de governança verda urbana. Per portar-ho a terme, se segueixen estratègies que donen lloc a ciutats naturalitzades on els habitants cohabiten amb la biodiversitat i es poden beneficiar dels serveis que presta l'ecosistema i dels efectes directes en el seu benestar i qualitat de vida. El doctor Martí Boada, especialista en medi ambient, defineix la ciutat com una trama urbana composta pel sistema gris, format per edificis, murs, infraestructures viàries, carrers, places, sistemes subterranis. El sistema verd serien solars, arbrat urbà, àrees verdes, parcs i jardins, àrees forestals, sistemes rocosos, i el sistema blau serien les fonts, aigües estancades, rius, zones costaneres i ports. Contràriament al que es podria pensar, el sistema gris, com els edificis i altres construccions humanes, poden esdevenir un hàbitat on hi conviuen gran varietat d'espècies que s'adapten i aprofiten aquests espais. Els avantatges de viure en un entorn urbanitzat són la disminució dels depredadors potencials, l'accés a l'aliment de procedència humana i la disponibilitat d'estructures més adients i segures per criar i fer el niu. En altres paraules, la fauna de la ciutat s'adapta a l'arquitectura i les estructures urbanes, que acaben sent el seu hàbitat. Per això, és important que els ciutadans acceptem compartir l'espai amb la fauna, evitar les obres de rehabilitació en època de nidificació, respectar els forats on nien algunes aus i adoptar mesures a les obres de nova planta per fer edificis permissibles a aquesta riquesa biològica. En el cas de Barcelona, per exemple, es tracta d'una ciutat arbrada amb anelles concèntriques interiors formades per diferents tipologies d'espais verds urbans, delimitada pel Parc Natural de Collserola, el mar i dos eixos laterals d'àmbit fluvial com ho són el Besòs i el Llobregat. Sorprenentment, la majoria dels animals que es troben a la ciutat són fauna salvatge i molts tenen algun grau de protecció. Alguns animals que podem reconèixer més fàcilment a la ciutat són, pel que fa a les aus migratòries, les orenetes, cua blanca i vulgar, el falciot i el ballester. Aquestes espècies s'alimenten de mosquits i de les papallones de la processionària, controlant així de manera natural les plagues. També són presents altres ocells sedentaris com el xoriguer comú, el falcó pelegrí, la gralla, l'òliba, el mussol comú, entre d'altres. De mamífers trobem els ratpenats i els eriçons. Pel que fa als rèptils, podem trobar els dragons i la sargantana ibèrica. Els amfibis com la reineta i el tòtil, que se situen en basses urbanes i en fonts ornamentals. El grup dels amfibis és un dels més amenaçats, en general, a tots els ecosistemes, ja que són molt vulnerables a la transformació del medi. En conclusió, la biodiversitat és un bon indicador de la qualitat de vida de la ciutat, considerada com un ecosistema. És important valorar i monitoritzar
és a dir, fer un seguiment de la biodiversitat urbana per tal de conèixer el seu estat i afavorir-ne la seva conservació. A fi de promoure la presència de fauna i flora, s'haurien de seguir uns criteris de sostenibilitat en la construcció d'edificis i incorporar mesures de protecció, ja que actualment no es valora la vessant de la biodiversitat en l'edificació, com si es fa quan es porten a terme plans, programes i projectes a través de les avaluacions d'impacte ambiental.